Bon dia tingueu. Cookie Clicker és la pàgina web de videojocs de moda. Som l'Òscar Gómez Campoy, el Pablo José Reunit, l'Aleix Pérez Cano, el Gerard Segarra Subasti i el Josep Llamas, qui us parla. Tots nosaltres estudiem a l'Institut Escola Piera. Us deixo amb l'Òscar, la seva guia bàsica de Cookie Clicker. El videojoc Cookie Clicker consisteix en fer clic a una galeta, vas aconseguint galetes a mesura que vas fent clics. Quan ja tens prou galeta, has de comprar edificis, fàbriques, temples, torres màgiques, bancs, màquines del temps. També es poden comprar cursors i fins i tot àvies. Tenir moltes propietats et permet aconseguir més galetes per segon i millores. Si arribes, per exemple, a les 100 galetes, apareix un missatge de cliente del premi que has aconseguit. Però de les millores i dels premis ja us parlarà el Gerard. Gràcies, Òscar. En efecte, ara és el moment de la quinzena. Els premis i els premis secrets. Endavant, Gerard. Gràcies, Josep. Doncs per començar us diré que en total hi ha 663 premis i 16 premis secrets. Els premis es poden obtenir aconseguint galetes adquirint edificis que a vegades comprar millores. A cada edifici li correspon el seu propi premi i cadascú d'ells es pot ajudar a guanyar més galetes per segon. Els premis secrets són difícils d'aconseguir i tot sovint són injustos, no et donen més galetes o et poden fer perdre part dels guanys assolits fins al moment. Un exemple de premi secret és obtenir 1 milió de galetes sense haver de fer clic, però això és molt difícil. Una altra possibilitat és canviar-se el nom i posar-te el nom del creador del joc, Urtell, però pocs jugadors ho saben. Quan tens un trillo exemple de galetes, una altra manera d'aconseguir un premi secret és prémer el botó de llegat. Hi ha moltes fórmules d'obtenir premis secrets. Gràcies, Gerard. Ara l'Aleix ens parlarà d'una guia més avançada. Así es, Josep. Si que es la guía básica, ya puedes complicarme la vida una vez más. Al comenzar, fíjate que verificando ahora que van a comenzar rápido y luego de la cantidad de galeta, luego conseguir el poder secreto. La mejor opción es posarlo para finalizar. El más recordado es posarlo primero a la zona mágica, antes de hacerlo y no estar al jardín sin niveles. Después puedes saltar a la galeta y tener bien al edificio seguido. Pero yo creo que me lo que fue sin niveles. Ahora también puedes cumplir diferentes tipos de trabajo. Luego hay diversos tipos: de normal, de cara, de tocar, para realizar y demás. A que cumplir y ya no entramos secreto. Una cosa que debes tener en cuenta es el nivel de prestigio. El más recomendado es que la primera valoración de la tecla. Y son 2.000, 3.000, 1 millón, 2 millones, 1 millón, 1 millón, el nivel de prestigio y permet gastar-se a l'escollit. Són millones permanents que, per exemple, us multiplica tot el que teniu per 2. Gràcies, Aleix. Ara el Pablo ens parlarà dels minijocs. Ara ja només us falta saber dels minijocs. El primer minijoc que haureu de tenir és el de la torre màgica. El Grimori, saber el Grimori només, us diré que el millor de 5, que és el de força, la mà del destí, que fa que aparegueu una galeta dorada, podeu fer combos. El següent pas és el del temps. El Panteó ha de tenir un ordre de monstres Golmo, Murdial i Rivildell. És el jardí que és molt complex, amb el qual pots fer combos molt bons. Es fan mutacions amb les llavors, perquè, per exemple, primer amb l'única llavors que tens de posar dues a l'esquerra, així et de sortirà una altra nova llavor. Quan maduri, l'haurem de d'escollir, després caldrà repetir el procés successivament. Moltes gràcies, Pablo. Hem arribat al final del nostre programa. Esperem que hàgiu passat una bona estona aprenent sobre el Cookie Clicker. Gràcies per escoltar-nos i fins aviat.